Evangeli del 14 de maig. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. En aquell temps, Jesús digué als seus deixebles: Jo us estimo, tal com el Pare m'estima. Manteniu-vos en l'amor que us tinc. Si observeu els meus manaments, us mantindreu en l'amor que us tinc, com jo també observo els manaments del meu Pare i em mantinc amb l'amor que em té. Us he dit tot això perquè tingueu l'alegria que jo tinc, una alegria ben plena. El meu manament és que us estimeu els uns als altres tal com jo us he estimat. Ningú no té un amor més gran que el qui dona la vida pels seus amics. Vosaltres sou els meus amics si feu el que jo us mano. Ja no us dic servents, perquè el servent no sap què fa el seu amo. A vosaltres us he dit amics, perquè us he fet saber tot allò que he sentit del meu Pare. No sou vosaltres els qui m'heu escollit. Soc jo qui us he escollit per confiar-vos la missió d'anar per tot arreu i donar fruit. Un fruit que durarà per sempre. I el Pare us concedirà tot allò que demaneu en nom meu. Això us mano, que us estimeu els uns als altres. Paraula del Senyor. Tornem a ser aquesta iniciativa del Bisbat. Començarem avui aprofitant que Sant Maties apòstol, ja ho sabeu que va ser el que va substituir Judes, no? Entre l'elecció de 3 persones, ell va ser l'escollit després de la pregària, tal com ens diu el Fets dels Apòstols. Maties, com molt bé sabeu, vol dir home de Déu, i és un home que continua amb tots els homes i dones d'arreu del món aquesta missió de portar el ressuscitat arreu del món. I començarem amb un cant, aprofitant que Sant Maties és un missatger, amb aquest cant que tantes vegades heu sentit i, si més no, us agradarà. Els vostres missatgers, Senyor, envieu al món, i a vos, oh Déu vivent, pujarà un cant de glòria, Al·leluia. Ens escolliu, Senyor, de vos en revestiu, per ser la claredat que brilla dalt dels cims. I així continuaríem, els vostres. Avui hem escoltat a les lectures, en especial a l'Evangeli, no sou vosaltres qui m'heu escollit, sóc jo qui heu escollit. També hem escoltat, no? El meu manament és que us estimeu els uns als altres. Que bonic és l'Evangeli i les lectures d'avui. És aquesta missió dels missatgers i missatgeres. Quina és la nostra missió? Estimar com el Crist ressuscitat. I això solament ho podem fer en la mesura que aquest Crist que ha vençut la mort, que ha vençut tots els gegants, que ha vençut totes les pors, que ha vençut totes les cadenes, sigui realment present i visible en la nostra vida de batejats. Jo, per tant, en aquesta onomàstica d'un apòstol de Sant Maties, us convido sobretot a fer aquest repàs, aquesta revisió interior, per veure de quina manera nosaltres vivim l'Evangeli. Com deia un amic meu, el Ferran Manresa, deia que la missió no és de portes cap endins, que també ha d'haver conversió interior, sinó també ha d'haver proposició de la conversió a totes les persones que tenim al nostre voltant. Per tant, missatgers i missatgeres que escolteu la bona nova de l'Evangeli, no tingueu por. El món ens espera, el món necessita aquesta llum que és el ressuscitat, que prèviament ha sigut crucificat. En definitiva, el querigma. Petons a tothom, que són gratis, i abraços quebrantahuesos. Amics meus, amigues meves, que Déu us beneeixi. I que Sant Maties, avui que preguem, aprofitant que és el seu dia, intercedeixi en la nostra vida. I que la Mare de Déu, sota l'advocació de Fàtima, que va ser abans d'ahir, ens beneeixi, ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén.